Senyor president, té la paraula. Gràcies, senyor president. Senyor diputat, miri, jo estic convençut que, entre altres coses, ho lograrem sobre la base de treballar tots plegats. Si vostès, nosaltres, el reste de formacions polítiques a les properes eleccions traiem més vots, voldrà dir que hi ha més participació. Això és innegable. Ara, vostè diu que el govern és el principal responsable. Els governs sempre són els principals responsables, però no els únics. Suposo que no farà vostè responsable al govern dels resultats de Convergència i Unió. Cadascú és responsable dels vots que ha tingut i de la gent que podria haver-li votat i no l'ha votat. I, per tant, és un esforç de tots plegats, que evidentment no s'ha de fer exclusivament en col·laboració amb les universitats. Jo he fet referència a una iniciativa derivada d'un acord d'aquesta cambra. D'un acord d'aquesta cambra, sobre el que s'ha començat a treballar per part del Departament, en aquest cas de participació d'Interior, participació i relacions institucionals. Evidentment que és una tasca també de tots plegats, cadascú des de la seva responsabilitat, però evidentment no és una responsabilitat ni exclusivament del govern ni exclusivament dels partits polítics, com vostè sap. També hi ha una responsabilitat que va més enllà d'aquests que frivolitzen la política, la banalitzen i que no necessàriament són persones que es dediquin a la política. És també una tasca, per tant, que hem de fer nosaltres i que hem d'aconseguir també implicar a moltes altres persones i institucions.